la història del col·lectiu de músics del Maresme. A mitjans de 2003, fruit de converses entre músics i gent que tenien ganes de fer coses i de poder haver una oportunitat en tots els actes culturals que es desenvolupaven a la ciutat de Mataró, neix el col·lectiu de músics del Maresme. La idea, molt simple i complexa alhora, era tirar endavant un projecte on tingués cabuda qualsevol persona amb ganes de fer música, tant els músics professionals com els músics que tot just començaven o els músics aficionats amb més o menys anys a l'esquena trepitjant escenaris. Així va constituir-se una primera junta directiva que va abordar la tasca més difícil, crear l'associació, aconseguir els primers socis que la valessin com a tal i donar-se a conèixer. A poc a poc, el col·lectiu es va anar obrint camí en un món on el que eren, en aparença, harmonia, companyonia i ganes de compartir, es va anar vestint d'un to més aspre i tèrbol amb hostilitats, interessos i ganes de sobresortir. Així, com a conseqüència de les primeres decepcions, el col·lectiu es va orientar ferm a la música més allunyada dels cercles pseudoprofessionals, que és el que realment eren, per dedicar afany i esforç vers la música naixent i persistent que volia trobar espais on manifestar-se i donar-se a conèixer. Aquí comença la verdadera tasca: redactar estatuts, donar-se d'alta al Departament de Justícia, constituir una adreça jurídica i començar a treballar. Muntar el col·lectiu entre 4 o 5 persones i va ser un reflex a una situació que, contra la que volíem lluitar. Va haver un grup, del qual no diré el seu nom, que mentre la resta dels grups no érem capaços de tocar pels nostres ajuntaments a les nostres festes majors, aquest va encadenar 4 concerts seguits en el que es van treure, en aquells moments es pagaven pessetes, a la vora d'un milió de pessetes, un milió i mig, per pagar el seu primer disc. Aleshores, clar, quan vam assabentar-nos de que les persones que van muntar doncs, tot aquest tinglado eren els fills o els nebots o els cosins de les persones que decidien qui tocava i qui no, vam dir que fins aquí. I vam muntar el col·lectiu com a resposta o com a algú que havia d'enfrontar-se a una situació que era una situació absolutament despòtica des del punt de vista de les conselleries de cultura dels ajuntaments d'Argentona, de Mataró, de Llavaneres i Sant Vicenç de Montalt. O hi havia persones des dels 20 anys fins als 40, bueno, en aquell cas 40 i pico, sí, quan es va muntar, que ara tenen 50 i pico. Per tant, va ser una cosa bastant orgànica. Vam dir, no, això s'ha de reaccionar d'alguna forma, i vam dir com podem reaccionar muntant un col·lectiu de músics, que és una cosa que no existia aquí en el Maresme, no hi havia tradició d'això. Perquè ja el segon mes ja passàvem absolutament de tot el que aquesta gent pogués fer, i veiem que hi havia una coseta que podia ser maca, perquè vam conèixer gent que tenia ganes de fer coses, de canviar coses, vam veure que tot estava per inventar i vam inventar una miqueta. No, des del primer moment era un col·lectiu, a més registrat a la Generalitat com a col·lectiu, vam fer com calia fer-ho. Va néixer com una associació, un col·lectiu amateur professional. Però els professionals de seguida van veure que allà no traurien benefici i no van continuar. I es va seguir amb l'amateur. Doncs bé, no ens fem nosa, anem amb l'amateur, que és qui realment il·lusió i per als que s'han de fer coses. Els professionals ja teniu el vostre circuit i si sou tan bons ja sortireu. Al final, tots aquests tampoc han sortit. Però van ser bàsicament ells els que van despenjar-se. No li veien un retorn. Que es diu retorn de la inversió, doncs no hi havia retorn de la inversió. És una de les coses que em sento més orgullós és d'haver iniciat el CD recopilatori. El CD recopilatori va ser una cosa que va costar moltíssim. Ara sembla que és fàcil, però quan nosaltres vam fer el primer, l'Ajuntament no volia poner un duro. Els músics no tenien diners, perquè no en tenia, per tant no podíem tirar d'ells. No es va pagar mai una quota en el col·lectiu, tot era absolutament gratuït. No teníem el reconeixement encara perquè no havia el recorregut, és normal, l'Ajuntament no et reconeix quan portes 2 anys i tens 1.000 socis, quan nosaltres érem 200, tot i que eren més que els castellers o que algunes de les agrupacions, diguem-ne, paradigmàtiques a Mataró, no et feia cas ningú. Aleshores ens van dir no, la Casa de la Música va dir també que no podia posar diners, però sí que va fer una cosa que va ser bàsica per a aquest projecte sortir i és deixar-nos a la sala, al club. Aleshores el que vam fer va ser muntar un festival, un minifestival, amb alguns dels grups que
que havien de sortir en el CD, i amb aquest minifestival tot el que vam treure que anava pels músics, tothom ho va posar per al CD. I gràcies a l'esforç d'aquests grups es va fer el primer CD, el primer denominació d'origen, anomenat Patata. Música és una cosa que l'ésser humà porta interioritzada. O sigui, quan estàs a la selva toques tambors i cantes i crides, i nosaltres tenim més possibilitat de, per la societat en la que vivim, d'adquirir trastos, normalment a un preu desorbitat, però adquirim guitarres, adquirim bateries, adquirim teclats, i amb això fem un tipus de música, però la música és una cosa absolutament vital. La comesa que sempre s'ha perseguit és donar suport i buscar oportunitats pels músics de la comarca, planificar diferents activitats i entrar en contacte amb diferents ens socials i culturals a fi de configurar un mapa d'activitats engrescador i factible on els músics poguessin aportar el seu treball. D'aquesta manera, poder formar una simbiosi entre uns i altres que aconseguís el benefici de tots. De seguida es van establir acords i col·laboracions amb d'altres associacions, amb entitats culturals i amb estaments oficials. I es va fer palesa una sinergia que ha estat imprescindible perquè el col·lectiu es fes gran. Un recull de les iniciatives i propostes que, a grans trets, amb els anys s'han anat constituint, són l'edició dels discos promocionals, els concerts en sales i locals diversos, els concerts en festes i celebracions de barris, el programa de ràdio, l'assessorament en els temes legals pertinents a afers musicals, les beques d'ajut per enregistraments, l'assistència i participació en actes de diversa mena, com ara el Mercat de la Música Viva de Vic, la Mostra d'Entitats, el Cirera Rock, Sia Crae, Tordera amb Haití o Estop Ceguera. Òbviament, també es va participar en els tres grans actes de la ciutat: Sant Jordi, el Dia de la Música i l'Escenari Obert. Si es pot parlar d'una idea permanent, d'un fil conductor, d'una empremta, sens dubte és la participació oberta. Sense filtres, sense jurats, sense concursos, tothom qui ho ha volgut ha tingut la mateixa oportunitat de participar en tot allò que s'ha fet. Va ser una mena de pedra filosofal que va instaurar la primera junta directiva i que s'ha seguit defensant i afetjatjant en juntes posteriors. Doncs, una mica abans del 2005 jo em reunia amb el que era l'antiga junta del col·lectiu de músics i teníem xerrades a diferents espais de Mataró, i llavors el que, a base d'anar evolucionant amb aquestes converses, la junta sortint és quan em proposa de formar part o de fer una, diguéssim, una junta nova i continuar amb el procés que en aquell moment havien arrencat. I a partir d'aquí, cap al desembre del 2005, comencem a muntar la nova junta del col·lectiu, que és on jo m'incorporo com a nou president del col·lectiu de músics, i aquí doncs, busquem les persones que ja d'alguna manera ja n'hi havien, que estaven vinculades, i altres doncs, que van aparèixer en el transcurs d'abans de muntar la junta. Però sí que hi va haver una predisposició, els missatges que vam llançar era per millorar, perquè tothom pogués sortir del graig i ensenyar el que estava fent, era igual que ho fessin més bé o més malament, la qüestió que no es quedés la música, que arribés al públic. Llavors, a partir d'aquí, comencem a treballar sobretot amb el tema que en dirien després el Dia de la Música, que ens van oferir, doncs, a veure si érem capaços de poder-ho portar nosaltres, no? I simplement li vam canviar una mica el format, perquè hi havia, era un premi, nosaltres no estàvem d'acord en que hi hagués un premi, perquè el Dia de la Música era el Dia dels Músics, no? Per gaudir, per disfrutar, per tocar perquè sí, no? Per tocar perquè simplement el plaer de disposar d'unes bones instal·lacions, un bon escenari, bona potència, bones taules de mescles, bons tècnics. I el col·lectiu, quan es va crear la segona junta, ens vam començar a sorprendre perquè els barris van començar demanant-nos sobretot fer les seves petites festes majors, i que tenien un problema, que no podien, no tenien
una mica pressupost per poder accedir a grups de música. Llavors el que sí que va fer el col·lectiu va fer que pogués aportar aquesta part important de cara a les festes major, i llavors vam començar a apropar-nos molt als barris. Llavors el que sí que es van proposar, veient la mancança que hi havia, creiem que va ser una gran idea, va ser comprar un equip de so. Primera, perquè a través de la universitat vam poder fer, com que hi havia universitat d'audiovisuals a Mataró, hi havia gent jove amb ganes de fer coses i amb ganes de practicar, no? d'enfrontar-se amb una taula de so davant d'un públic, davant d'uns músics, no? Vam poder aprofitar una mica aquesta sinergia amb la universitat, amb els estudiants, i nosaltres el que sí que vam fer és, a través dels contactes que havíem creat, comprar una taula de so, un equip maco, potent, per poder entrar en aquestes sales i oferir-los i tot. Llavors van començar a afegir-se altres pobles d'Arenys, de Calella, de Pineda, de Malgrat. Vull dir que això, d'alguna manera, el que sí que ens va donar a entendre és que hi havia una necessitat. Vam començar amb 25 o 30 grups, em sembla que eren, o socis, i vam acabar amb 500 socis, no? En menys de 2 anys, no? És a dir, hi ha hagut moltes dificultats, la crisi ha afectat moltíssim, però sobretot jo el que me'n vaig endur molt, molt bon record, amb el sentit de, sobretot, la implicació de la gent de la Junta, que no era gent de la Junta, no eren executius, eren músics i teníem un contacte molt clar, érem, es podria dir com es fa servir ara l'expressió, tecnòcrates, no? Sabíem què volíem els músics i sabíem perfectament què volien els associats. El que volíem fer era que el músic pogués accedir a llocs on ell per si sol li hagués sigut pràcticament impossible pel caché, per la part mediàtica que tenien els nostres grups, que no en tenien en aquell moment. Val? I llavors es va parlar amb l'Ajuntament i jo crec que una de les coses més importants que s'ha aconseguit o que es va aconseguir en aquest mandat, no?, va ser el tema d'aconseguir tocar les Santes. No? I amb aquesta idea nosaltres ens vam anar al patronat, vam estar discutint, abranyant-nos molt, perquè ja sabem que les Santes és molt mediàtica i que les Santes tothom vol veure grans grups, vale?, i amb grans pressupostos, i nosaltres el que vam oferir va ser de poder tocar amb el mateix format o amb un format semblant, però el que volíem aprofitar era el públic, era que hi havia 50.000 persones voltant per allà, diversos escenaris a la vegada, i el col·lectiu de músic creiem que era un bon lloc de promoció per als grups, val? I això va ser una mica la idea. A partir d'aquí vam aconseguir un escenari obert on tornàvem a repetir pràcticament el del dia de la música, però durava 3 dies, no hi havia límit amb el sentit de grups, era igual si toquessin bé o toquessin malament, això no és una cosa que nosaltres jutgéssim ni valoréssim, per tant no ens tocava a nosaltres jutjar, nosaltres el que ens tocava era posar-li totes les eines perquè pogués tocar una nit de les Santes i estar allà i amb un promig de 10.000 a 15.000 persones, cosa que per qualsevol de nosaltres això era impensable. Ser ja una mica el que va acabar de llançar, jo crec que va ser molt important de cara al col·lectiu, no? de que ja formés part de la societat, que formés part de les festes de Mataró, vale? I que es va integrar amb totes. No? Igual que jo en aquell moment vaig pensar que la meva obligació, la meva responsabilitat era valorar el que havia fet la gent anterior i que era una pena 2 anys de feina llançades, doncs ara faria el mateix, no? Ara que vindrà canvi de junta i tot això, i sembla que el col·lectiu ara mateix perilla, ara mateix està a la corda fluixa, penso que seria un desastre, però ja no només pel propi col·lectiu, no? Sinó per totes les persones que han participat, els propis músics, la pròpia filosofia del que representa heredar una cosa i que tots hi puguem participar, que la porta sempre és oberta per tots aquí, en el col·lectiu, això sempre ho ha sigut des del primer dia. El col·lectiu de músics del Maresme accepta el repte l'any 2006 d'organitzar el Dia de la Música a Mataró. L'acte ja s'havia fet els darrers anys i representava indubtablement una oportunitat i alhora una responsabilitat molt grans. Així, es va entrar en contacte amb el Patronat Municipal de Cultura i, seguint amb la filosofia de sempre, es va acordar realitzar l'acte de manera que hi participés tothom que ho volgués. Oh.
es van organitzar dos grans espais a la plaça Santa Anna i un escenari al davant de l'Ajuntament, i es va donar per primera vegada a la història de la ciutat la possibilitat de tocar a músics no professionals en un escenari gran amb la il·luminació i so verament professionals, i tot això a canvi de res. La idea, com és fàcil d'imaginar, va tenir molt d'èxit, i tant aquell dia de la música com els successius, on es va repetir un format similar, van esdevenir autèntiques maratons d'actuacions seguides, sense treva, que gairebé s'encavalcaven. I la resposta del públic va ser també immediata i arrasadora. El col·lectiu ha aconseguit que el Dia de la Música Mataró sigui realment, i per fi, el Dia de la Música. Treball de recerca sobre el que era en aquells moments una radiografia de la vida musical a Mataró, i se'm va proposar doncs entrar a la junta del col·lectiu com a vocal, no? I llavors jo tenia ganes de fer feina i bueno, doncs em vaig trobar allà, i va ser, bueno, vaig trobar un grup humà amb ganes de fer coses, i vaig trobar un bon ambient de treball, i allò em va portar a anar-me involucrant en l'associació. Bueno, sí, clar, el col·lectiu ha anat, bueno, la meva trajectòria personal i professional també ha anat lligada al col·lectiu, perquè he estat molts anys a la junta. Vist per les, o sigui, obligat una mica per les circumstàncies, anant passant juntes, jo seguia tenint ganes de fer coses, i bueno, o sigui, els càrrecs en el fons no crec que siguin definitoris de res, perquè una junta en el fons, o sigui, aprens a veure que en el món de l'associacionisme tothom ha de fer de tot, perquè no hi ha una jerarquia clara. Jo en el col·lectiu mai m'he sentit que estava ni per sobre ni per sota de ningú, sinó que entre tots ho tiràvem tot endavant. A les juntes, tant a la primera junta, es van començar amb els CDs, no sé, jo estic orgullós d'haver continuat una feina que els predecessors havien deixat a bons nivells, no? Es va començar a fer recopilatori, que bueno, trobo que és una iniciativa interessant de cara al que vingui, no? Perquè quan ens mirem amb el temps veurem que com estaven les coses en aquell moment, no? S'han aconseguit coses com, bueno, sobretot la relació més, per dir-ho a nivell polític, no?, amb l'Ajuntament. Doncs cada president té la seva manera de, o bueno, cada junta, perquè en el fons, bueno, sí que hi pot haver un caràcter d'un president que defineixi, però bueno, hi ha maneres i maneres. Suposo que cadascú enfoca la seva beligerància o la seva lluita d'una manera determinada, i cadascú veu els objectius o la manera d'arribar-hi d'una manera diferent. Bueno, qualsevol idea ben rebuda, no, penso que ja venim d'una ciutat on les ments ja són prou estretes com per no haver de incentivar-ho o cultivar-ho, no? Precisament, doncs, fer de l'obertura i fer de, bueno, una mica el diàleg, i o simplement d'estar oberta a qualsevol proposta, doncs sí. Potser el caràcter de la junta que jo vaig involucrar-me més, doncs, bueno, n'estic content d'això. El tracte amb les persones, no? Això, evidentment, som éssers socials i bueno, aprens d'això, clar. Si estàs envoltat de gent, doncs, bueno, això et dona eines per desenvolupar-te bueno, a nivell social. Jo crec que el col·lectiu de músics, o sigui, ja no el col·lectiu del Maresme, el col·lectiu dels músics en general, li fa falta, jo crec, una mica de unió, bueno, una mica de tenir objectius clars. El col·lectiu dels músics, no sé, fa falta que tingui potser una mica més de consciència, clar, saber també com es vol enfocar, no? Tot el que té a veure amb la cultura, jo crec que és espinós saber també una mica tenir la consciència d'on et trobes, i llavors doncs potser delimitar, que potser hauríem de ser una mica més conscients de saber què fem, per què ho fem, i bueno,
no ser tan erràtics per cada seguir. Si realment creiem en la democràcia en tots els àmbits, doncs el camí que decideixi el col·lectiu serà el que marcarà. Per tant, tots els que hi estem implicats som els que ho hem de decidir. A mi no em sembla malament que es prengui un temps o que les coses... Sempre està bé veure-les en perspectiva. Per tant, ara mateix, que facin el que els hi digui el cor. Temps van fer renovació de junta i van pensar en mi. I d'això ja fa 5 anys i mig que vaig començar a fer la tresorera. Doncs a cada junta s'ha vist que hi havia diferents personalitats. És evident que la primera, que partia del no-res, havien de fer els estatuts, associació, parlar amb l'Ajuntament per trobar potser subvenció, tenir idees per mostrar a la gent. La segona junta, a part de mantenir lo de la primera, doncs anar creixent. Si la subvenció era X, doncs intentar que fos X per 10 o coses així, i fer més events més grans. I després la junta que vaig entrar jo, doncs em sento orgullosa en el sentit de que es va aconseguir que el que havia, fer-lo més gran. Per exemple, si abans l'escenari obert era un dia, 2 dies, fer-lo 3 dies, incluir nous actes multitudinaris com el Sant Jordi o més escenaris al Dia de la Música, és a dir, del que ja partíem, augmentar-ho. La resposta de la gent envers el col·lectiu, hi ha diferents àmbits. Hi ha socis que són incondicionals, el col·lectiu sempre estan allà col·laborant i ajudant, però hi ha grups o músics que no saben d'on parteix el col·lectiu i es pensa que tot està fet i que és només pel servei d'ells i esperen que s'ho doni tot fet. I aquesta gent només demana però no dona res. Llavors hi ha infinitats de respostes. Actualment al col·lectiu li falta gent amb empenta, gent jove sobretot, que tingui temps i ganes de fer coses per la ciutat i per la societat, i que sàpiga fer-ho de tal manera que els músics no pensin que és una obligació del que està a l'associació, sinó que és una cosa positiva que es fa. No és una feina, no és una obligació, és una cosa que s'ha de fer entre tots i tots han de col·laborar i participar. Arran de les converses amb el que aleshores era el Patronat Municipal de Cultura per organitzar el Dia de la Música, del col·lectiu va sorgir la idea que també els grups de la comarca havien de poder tocar a les Santes de Mataró, la festa major de la ciutat. Fins a aquell moment només s'havia permès a un grup cada any, que era aquell que guanyava un concurs que realitzava el Dia de la Música quan encara el col·lectiu no formava part de tota aquesta tramoia. Revolts de nit sense drecera. No em vull fer vell sense un secret. El col·lectiu, doncs, fidel al seu segell, van tossudir-se que tots els grups que volguessin havien de poder tocar les Santes, i així va néixer l'escenari obert. Com el seu nom indica, es tractava de muntar un gran escenari al passeig marítim i per 3 dies s'establirien concerts amb un format semblant al del Dia de la Música. No hi ha misteris ni drecera. Per tal que passi la nit. No cal dir que l'èxit va ser aclaparador i en alguna edició va arribar a participar a prop de 50 grups. Es tornaven a repetir els jocs maratonians de música amb il·luminació i so al màxim nivell. L'escenari obert s'ha constituït indubtablement com un referent quasi únic.
La gran festa pels músics que dia a dia treballen, assagen incansablement a les hores més intempestives, recorren quilòmetres per poder acaronar un moment a dalt d'un escenari, dediquen hores i hores a crear i arranjar cançons, enregistren com poden. Ha estat una gran oportunitat i una aposta guanyada i revalidada any rere any amb la implicació total del col·lectiu i del Patronat Municipal de Cultura, que més tard seria l'Institut Municipal d'Acció Cultural. A Mataró vam començar a organitzar el Dia de la Música l'any 2002 amb una sèrie de col·lectius de la ciutat i el model que hi havia llavors era que els grups actuaven a diferents llocs de la ciutat, hi havia un jurat, triava els dos o tres grups que considerava que eren els més adequats i aquests grups es presentaven per les Santes, que es donava promoció en aquests grups. L'any 2005, el col·lectiu de músics individualment, hi havia grups aquests que havien participat durant aquests 3 anys, hi havia una sèrie de gent inquieta que va tenir interès de coordinar tota la música que es feia a la nostra ciutat. D'aquí va sortir el col·lectiu de músics, ens va venir a veure i van dir que estaven interessats a organitzar el Dia de la Música, però que volien canviar el model. Volien que fos més democràtic i que fos més participatiu. Aquest model vam estar dissenyant-lo amb ells, va consistir en muntar 3 escenaris diferents a la ciutat en comptes de que la gent pogués actuar per tot arreu, depèn de les músiques que es feien, un escenari més íntim davant de l'Ajuntament, un escenari amb un tipus de música més especialitzada a la plaça de l'Ajuntament i després a la plaça Santana, els grups on feien rock i música més moderna. És el que passa que els col·lectius de músics gent jove suposo que han anat canviant una mica les seves contemplacions musicals al treballar més amb internet i així, i possiblement aquesta ha estat una de les causes que el col·lectiu de músic no es renovés de gent jove perquè tenien altres llenguatges i altres maneres de veure la música. L'any passat, que va ser l'últim any que s'ha organitzat el Dia de la Música, va baixar una mica l'afluència de grups. Suposo que una de les causes duria ser doncs aquesta, però jo penso que això pot ser també una cosa passatgera, els hi hem de donar temps. Hem de veure de quina manera tornen a dinamitzar la gent jove de la ciutat i que tornin a tenir empenta per tornar a organitzar doncs, un altre any el Dia de la Música. El canvi de model de l'organització del col·lectiu de músics va suposar que durant 3 dies de la Festa Major es muntés un escenari a baix a la platja on passessin tots els grups que volguessin participar a la festa. Això vol dir que es van poder veure totes les diferents músiques que es feien a la ciutat i els diferents col·lectius de gent. Això podia tenir algun problema perquè la qualitat dels grups no era sempre l'òptima, era irregular, i això volia dir que de vegades no cridaven prou l'atenció a la gent. Això amb el col·lectiu de músics també es va valorar, i el que vam intentar aquests últims anys també va ser veure de quina manera començàvem amb els grups que tenien menys coneixements musicals i s'acabava la nit també amb els grups que ja tenien unes certes taules en l'escenari. Bueno, doncs amb el col·lectiu de músics hem fet, els últims anys ha estat molt intensa la unió que hem fet entre amb l'IMAC i el col·lectiu de músics, organitzant sobretot el Dia de la Música i l'escenari obert de les Santes, unes activitats que implicaven molta feina i des del col·lectiu de músics, la veritat, han treballat moltíssim perquè moure a més de 40 grups que havíem arribat a tenir quadrant horaris i més la implicació que teníem juntament amb l'IMAC, jo crec que hem fet un bon equip que ens ha permès també poder fer això, no? Poder visualitzar tot el treball de la música de base que hi ha a la ciutat i en el Maresme i sempre amb una intenció d'anar millorant cada any i com un equip, no? Ha estat com un equip que hem pogut donar a la base tots aquests projectes de ciutat. Recordem moltes nits d'aquestes, sobretot les de Santes, que els últims anys havíem fet des de les 6 de la tarda fins a les 6 del matí, que déu-n'hi-do 24 hores, 12 hores, allà, que els tècnics, pobres, cada 20 minuts canvi de grup, doncs els pobres tècnics al final acabaven de la nit, que dius, hosti, és que no em puc moure, però nosaltres també acabàvem una mica cansats, però potser no tant, perquè
a la carpa, al col·lectiu, sempre hi havia alguna coseta o algo per veure i recuperar forces. Però jo crec que tot aquest treball, també de veure tants grups, ells mateixos també tenien l'oportunitat de poder tocar en un escenari com Les Santes, allà a Baix Amarg, i que és una oportunitat que hem donat a molta gent per també... O sigui, molts començaven, alguns ja estaven més, ja havien tocat més, havien tingut més oportunitats, però donar l'oportunitat aquesta a tots aquests grups, doncs crec que fa un favor a la música. I també recordar les pluges, no? Cada dos, bueno, en diverses ocasions, sobretot amb el dia de la música, el dia, no sé, el juny, no sé què passa, que algun dia o altre va ploure i sempre coincidia amb el dia de la música, que alguns cops havíem d'estar pendent mirant el cel i ràpid a tapar per veure què fèiem, si continuàvem o no. Però jo crec que tot i això s'ha tirat endavant molts projectes i amb bons resultats. Els últims anys el que havíem fet és també el tema del disseny del cartell, que havíem decidit doncs, fer un cartell per un cantó cartell, per l'altre era un tríptic, que molts els penjaven ells també, o els donaven a través de cada grup, i els farts que ens havíem fet també d'imprimir uns plotters de mida gran, aquí dalt a l'IMAC, amunt i avall, per veure si s'imprimia, perquè són unes coses que quan imprimeix tarda una estona, però que al final es veia bé, no? Era un cartell que quedava gros perquè la gent pogués veure a cada hora que tocava cada grup, que també era, és molt particular, no? Les hores que toquen cada grup, almenys em sembla que és cosa d'Enric, això, a les 23:33, només li faltava posar el segon, però tot i els horaris aquests, que no eren ni quadrats ni res, ells els quadraven, saps? Vull dir, a les 12:45 i quasi 40 segons, el grup ja estava allà. El grup ja estava allà i quan arribava a les 12:25, el grup cap a casa. El treball amb altres associacions ha estat sempre una idea inherent al col·lectiu de músics del Maresme. Es podria dir que la idea de poder col·laborar-hi i ajudar-nos en les diferents comeses ha estat un puntal a l'hora de planificar activitats i buscar camins per desenvolupar la nostra tasca. La majoria d'actes que una associació organitza porten acompanyats actes musicals per il·lustrar-los. Poder fer front a un acte així, poder-lo sonoritzar, trobar músics que s'hi avinguin, tot plegat comporta un munt de dificultats. La unió del col·lectiu servia per poder-ho fer alhora que oferís sortides als músics. No seria gens agosarat dir que, emparat sobretot en les festes del barri, però també en d'altres actes, s'ha arribat a crear un autèntic cicle de concerts que ha impregnat un cop més la ciutat de la nostra música. La cooperació, aportació, ajut i predisposició de les associacions ha estat sempre cabaladíssima i sincera i s'ha constituït com un alè que ha ajudat de manera inexorable a assolir fites molt enriquidores i gratificants. L'Associació de Veïns i Veïnes del Pati de Can Marxal i Entorn va sorgir amb la intenció de dinamitzar i tornar a ocupar l'espai del Pati de Can Marxal. Com podíem aconseguir això? Vam pensar de fer diverses activitats, des de sopars, des de festes... Entre les activitats que vam pensar de poder fer va ser fer concerts. I ens vam posar en contacte amb vosaltres, amb el col·lectiu de músics del Maresme. Va ser una experiència fantàstica, fantàstica. Ens ho vam passar molt bé. Van ser una sèrie de caps de setmana on van haver-hi concerts al pati, on es va poder donar a conèixer diferents grups, alguns més coneguts, altres de més novells. I realment va ser una experiència molt bona. Per mi i els meus companys va ser molt xulo. L'Associació de Veïns està disposada a col·laborar amb qualsevol associació que estigui interessada en les mateixes coses que nosaltres. El col·lectiu ha sigut sempre molt, molt bona i molt fluida i no descartem pas la possibilitat de tornar a realitzar alguna activitat conjunta, que realment seria molt, molt xulo i molt, molt divertit. No fa gaire, l'Associació de Veïns del Pati de Can Marxal s'ha integrat
dins la Federació d'Associacions de Veïns de Mataró, per tal de col·laborar amb ells i fer més gran i més dinàmica l'associacionisme a Mataró. Bueno, des de l'Associació de Veïns de Cirera hem fet sempre projectes culturals a nivell de territori. Van començar el treball de les activitats culturals l'any 90, la nova represa de l'Associació de Veïns de Cirera, i a partir de l'any 2001-2002 van començar també a fer acte de petit format. L'any 2005 nosaltres vam iniciar un projecte molt interessant a nivell de barri, que era les Nits d'Estiu Cirera, i dins d'aquest projecte doncs van intentar trobar complicitats a nivell de totes les entitats de Mataró, i una de les entitats a la que ens van adreçar en primer lloc va ser el col·lectiu de músics del Maresme. Van contactar amb en Xavier Dolo i a partir d'aquí van iniciar les relacions de col·laboració entre l'Associació de Veïns de Cirera i el col·lectiu de músics. Ha estat una relació molt profitosa, evidentment, perquè hem pogut fer un cost molt satisfactori per nosaltres a grans activitats culturals a nivell de territori, tant la nit d'estiu com la festa del barri, com altres activitats. El col·lectiu també ha estat un col·laborador important del Cirera Rock, ha participat en la selecció de grups, ha participat també en el jurat, etc. No? Per tant, nosaltres, el col·lectiu, hem tingut una relació de col·laboració i d'amistat i pensem que és una eina important i bona perquè la cultura de Mataró tiri endavant. Nosaltres som una associació jove, en un barri jove, i com a tal, des de ben principi vam veure que la nostra alternativa per recaptar, per moure la gent, era sortir al carrer amb activitats, mostrar a la gent el que fem i atreure la gent cap a la nostra entitat d'aquesta manera, revertint el seu esforç i el seu treball en la millora del barri, en la millora de la societat i en la millora de totes les activitats que fem al voltant del barri. Des de fa ja uns anys vam contactar també amb el col·lectiu, un grup voluntari com nosaltres. Nosaltres estem molt, molt a favor d'unir vincles, crear vincles forts entre grups de voluntaris, i el col·lectiu, sens dubte, és un dels grups forts voluntaris de la zona. La feina que fan ells és, doncs, del tot incombiable, perquè el que fan és preparar, llançar, ajuntar aquests grups que van sortint, donant oportunitats a la gent, i nosaltres des del principi vam veure que aquesta dinàmica doncs, tenia molt a veure amb la nostra tasca. Amb el col·lectiu ens van entendre des del primer dia, vam proposar que portessin els grups, nosaltres posàvem l'escenari i posàvem la joventut del nostre barri, i des del primer dia van connectar perfectament, van establir unes relacions importants, van compartir activitats i hem entrat en contacte amb ells, amb un grup molt maco, molt treballador, molt voluntari i que fan una gran tasca. També hem entrat en col·laboració, pues, a vegades deixant-los el local i treballant amb ells en el seu programa de ràdio. Ells han vingut a treballar amb nosaltres, a donar-nos idees. Hem treballat molt amb ells i molt a gust, que esperem que continuïn la seva tasca durant molts anys. Esperem que tots, a Casa Gran, també ens ajudi, a tots els voluntaris que treballem per la ciutat i per la societat, perquè al final tot això reverteix en el dia a dia de les nostres vides, doncs ens doni impuls i s'asseguri que, sobretot ara que la cultura sembla que va cap a baix, que no se li dona la importància que potser ha de tenir, doncs que se li doni impuls i continuïn treballant. Una salutació per tot el col·lectiu, una salutació per tota la gent que viu dia a dia la música.
La idea de crear un disc promocional on tots els grups que ho volguessin poguessin deixar-hi una proposta en forma de cançó va sorgir des dels inicis del col·lectiu de músics del Maresme. Aquest disc havia de servir per donar a conèixer l'associació amb un testimoni material, tangible, inqüestionable i, per descomptat, identificatiu i expositiu. Fins que vas marxar i ens ha quedat un buit, buit ple d'amargura. Es va comptar amb l'ajut inestimable de la Casa de la Música Popular per poder editar-lo i donar-li suport legal. Amb molta feina va néixer el primer, Cançons amb denominació d'origen 2005 o CD Patata. Reblar de 23 propostes, ben aviat va començar a circular i distribuir-se a centres i ens culturals, locals musicals, biblioteques, instituts, escoles, ajuntaments, emissores de ràdio i televisions locals. Teníem a les mans una eina que reflectia en gran part la música que en aquell moment es movia a la comarca, ensems que l'apropava als diferents àmbits que en volguessin saber i els interessés conèixer-la. S'establia així un pont entre uns i altres per multiplicar les possibilitats que els músics de la comarca poguessin trobar nous espais on encabir la seva feina. El segon disc va ser Cançons amb denominació d'origen 2007 o CD Pèsol. El col·lectiu s'havia fet gran i va quedar clarament reflectit amb les 46 propostes que hi ha i que van motivar que fos un triple àlbum. El tercer disc, Cançons amb denominació d'origen 2009 o CD Raïm, confirmava la continuació de la tasca i reafirmava l'èxit de la idea. Va ser un àlbum doble amb 37 aportacions. Amb el segon i tercer discos, la Casa de la Música Popular havia col·laborat més intensament, abordant el disseny gràfic del disc a part d'encarregar-se de l'edició i cobertura legal. A primers de 2010, però, i havent sortit ja el tercer disc, la Casa de la Música Popular va entrar en desacord amb el col·lectiu quant a la validesa de la fórmula del format en si. Defensaven, de cara a anys propers, crear un web que podia arribar més enllà que un disc de format obsolet i poc rendible. No puc donar-te això, no puc donar-te allò que fa que tornis a estimar. El col·lectiu va continuar defensant el disc com a estri adequat per escometre la ruosa tasca de difusió i després de plantejar-ho en assemblea general i amb el vot unànime de tots els assistents, va quedar clar que hi hauria un quart disc. Així ha nascut aquest Cançons amb denominació d'origen 2012 o CD Maduixot. El col·lectiu ha hagut d'encarregar-se pràcticament de tot. Es va confiar a l'empresa LTKR la remasterització i edició i es va assumir el disseny amb l'ajut del talent dels socis que en moltes anteriors ocasions havien col·laborat a elaborar cartells, díptics i altre material gràfic. La Casa de la Música Popular s'hi va assumir el tema de la cobertura legal i gràcies a uns i altres el disc ja és una realitat amb 25 propostes més per gaudir i sentir la música ixent des del cor viu de viles i ciutats de la comarca. Home, el col·lectiu de músics, des de que va començar i havia esperat 10 anys ja, la veritat és que ha tingut una trajectòria, ha tingut i té una trajectòria doncs, que ha anat creixent. Des de la primera gent, la primera junta que s'hi van posar a llançar-ho, a posar-ho en marxa, amb molta dificultat, amb molt d'esforç, aleshores no hi havia ni local, ni hi havia subvencions, ni hi havia res, era un grup de gent amb ganes de fer-ho. La segona junta ja aconseguir doncs, que l'IMAC, el que llavors era el Patronat Municipal de Cultura, s'hi impliqués, aconseguir subvencions i de la música, la gravació dels CDs promocionals i l'escenari obert, el programa de ràdio, moltes coses s'han anat aconseguint i la col·laboració importantíssima, la col·laboració amb molts ens culturals i amb associacions de veïns i veïnes i amb altres associacions que s'han acostat i que volem fer un acte un dia reivindicatiu o un acte per recaptar fons o el que sigui. I el col·lectiu, sempre que ha entrat dins de la nostra filosofia, doncs ens hi hem sumat. El que ara estem una miqueta doncs, a punt de presentar és el quart CD promocional.
quart, són quatre, perquè va haver un primer CD, gràcies a la primera junta, cançons amb denominació d'origen 2003, que li vàrem dir, o se li va dir el CD Patata. Va venir un segon CD, que va ser un CD triple, gràcies sobretot a la crescuda del col·lectiu, i ha passat a tenir prop de més de 700 socis. El CD Pèsol, que li vàrem dir. El tercer CD, després, va ser el CD Raïm, un CD doble, amb, també amb un bon grapat de grups que van participar. I ara, doncs, aquest quart, que estem amb molta il·lusió i molt contents d'haver aconseguit, doncs, acabar fent aquest CD, aquest quart CD, que serà també un, que és, de fet, un CD doble, també, doncs, amb prou de més de 25 grups que hi participen. Aquests CDs són una mica el reflex del que es mou, del que es cou, és un testimoni, no sé si dir-ne testimoni gràfic o testimoni audiovisual, o és un format que tothom coneix i que és un testimoni clar, doncs, del que hi ha, del que es fa. Ha estat que tothom que vulgui forma part d'aquesta associació, no s'ha cobrat mai una quota i no s'ha demanat mai cap condició. Quan s'han fet concerts, doncs, qui ha volgut participar-hi ha participat. Si de cas els ens o les persones amb qui hem col·laborat han pogut dir, doncs, ha de ser un concert amb aquesta filosofia, d'aquest estil. Hem fet concerts, per exemple, dedicats al hip-hop, i llavors hem tingut grups de hip-hop. Hem fet concerts més melòdics, més instrumentals, més de música més forta, també, de heavy. Hi ha hagut una mica, el col·lectiu hi ha de tot. També hem tingut grups de rumba. L'experiència fantàstica, perquè veus com ve gent, com venen grups, músics, persones que tenen propostes, que volen fer coses, que no saben com fer-ho. Aquest món és complicadíssim. Diuen que el músic, no, o es fa d'or o viu sota el pont. No sé si realment és tan exagerat, però sí que és cert que costa molt fer coses, i des de sempre la filosofia del col·lectiu ha estat incentivar, ajudar, donar suport, tot el que es pugui fer a nivell de música de la comarca. També una part molt important de tot això ha estat l'acord que tenim amb la Casa de la Música Popular, que la seva sala, el club, també s'hi han fet concerts de manera més o menys regular. Van ajudar també i han ajudat en tot el que ha estat la creació d'aquests CDs promocionals. I no voldria que no quedés en aquest testimoni gràfic reflectit també la importància del programa de ràdio, El Crit del Col·lectiu. Mataró Ràdio ens va donar aquesta oportunitat, que de fet hem d'agrair moltíssim, i és un programa que encara, a hores d'ara, s'està fent, s'està duent a terme, i és un lloc, doncs, on els grups venen, presenten els seus treballs, toquen en directe a vegades. Podem fer una miqueta, doncs, de notícies del que s'està fent, dels concerts que hi hauran, o altre tipus d'activitats. És també, doncs, un portal, si petitó, el que podem és una hora a la setmana per donar, doncs, també sortida a tots els grups que volen fer-ho. I a vegades no són grups musicals, hem tingut també associacions que ens han vingut a explicar, doncs, el que fan. Hem tingut a vegades gent que simplement, doncs, estan en un projecte, no sé què, en altres països, i venen, ens expliquen. Ha estat un portal també, i és un portal per ajudar el músic. És la filosofia que hem tingut des de sempre. Del col·lectiu, des de la Junta actual, només podem fer que agrair molt la feina que han fet les juntes anteriors, i agrair infinitament a tanta i tanta gent que moltes vegades ens ha ajudat, s'ha sumat a nosaltres, des de la gent de les associacions de veïns. El Dia de la Música, des que es va agafar, ha estat sempre un èxit de participació dels grups, i jo crec que un èxit també com a acte de ciutat. S'han fet sessions maratonianes de concerts. Vàrem arribar a tenir un Dia de la Música amb quatre escenaris muntats, tots funcionant. I els grups han participat. I que un grup que porta poc temps tocant o que té un format molt petit tingui la possibilitat de tocar en un gran escenari. Vam arribar a tenir un any un escenari, no sé si feia 10x4, una cosa així, era molt gran, amb una qualitat de so i amb els focus i tal, no? Com
els grups que estan ja més consolidats, no? És molt agradable. Jo mateix, quan amb el meu grup també vaig tocar en el Dia de la Música o l'escenari obert, dius, ostres, que bé, no?, estar aquí dalt i disposar de tot aquest equip. És una cosa que hem volgut incentivar, promoure i hem lluitat fins al final perquè es faci. L'escenari obert. Entre la gent de la Junta, moltes vegades a l'escenari obert li dèiem el gran acte, no?, perquè va ser aconseguir dues coses. A, tocar les Santes, perquè a Mataró sempre tocar les Santes ha sigut, ui, qui pogués tocar les Santes? Doncs l'escenari obert és un acte que s'ha fet sempre coincidint amb les Santes. I bé, que pogués tocar qui volgués tocar, que no hi hagués un concurs, que no hi hagués un sedàs per filtrar. Els grups que s'apuntaven, doncs tocaven. Això ens va portar a fer a vegades escenaris oberts que començaven a les 6 de la tarda i s'acabaven a les 6 de la matinada, 12 hores seguides, 3 dies, i tira, doncs. I s'ha fet. La millor cosa de tot això és pensar que s'ha pogut fer coses, que s'ha pogut arribar molt lluny i que hi ha un testimoni, doncs, imborrable de tota aquesta participació i d'aquestes activitats que hem fet i, si Déu vol, doncs continuarem fent. L'IMAC. Quan vam començar a col·laborar amb ells en el Patronat Municipal de Cultura, ara són l'IMAC, Institut Municipal d'Acció Cultural, dues persones, dos noms que, òbviament, hem de dir, són la Tere Almar i el Martí Vila. Martí López Vila, perdó. S'ha embolcat amb nosaltres. Gràcies a ells hi ha Dia de la Música, hi ha hagut Dia de la Música. Gràcies a ells hi ha hagut Escenari Obert. I també gràcies a ells, gràcies a la Tere concretament, doncs hi va haver l'acte de Sant Jordi que es va fer durant 3 o 4 anys al Benefici de la Plaça Santana, que s'hi ha embolcat també, que ens han ofert l'espai, ens han buscat el lloc, no?, el foradet per poder fer l'escenari obert, per poder fer el Dia de la Música, i després doncs han posat tots els recursos i els mitjans, perquè això ha estat una cosa, doncs, que ha vingut finançada i promoguda des de l'IMAC. A Mataró Ràdio, a part del programa, hem fet altres coses a vegades. Els concerts de Sant Jordi doncs es feien a Mataró Ràdio i també durant un temps es feien conjuntament amb el Centre de Normalització Lingüística del Maresme, que aleshores la directora era la Maria Fradera, i a Mataró Ràdio la May Ros, que és la directora, i tot l'equip i tots els tècnics. Que no podem dir noms perquè si me'n deixés alguna em sabria greu, i hem fet també moltes coses que han sortit bé, concerts en directe, en format més petit. Poder estar doncs el dia de Sant Jordi a la plaça Santana de Mataró, on hi ha tots els estants muntats, tots els llibres, el col·lectiu tenia el seu estant amb els seus CDs i la seva música, i els grups que van venir i s'asseuen una estona. Programes especials del CRIT que s'han fet per Sant Jordi, que això ho hem d'agrair, clar que sí, a Mataró Ràdio, que ens hagi permès fer-ho. Recordo que un any vam fer un especial de 3 hores, 3 hores de programes seguides que van ser fantàstiques, i tot l'equip que hem fet el programa, no? I després el concert de Sant Jordi, no? Doncs, tot i que en un petit format, quan la pluja no s'ho ha carregat, que això alguna vegada també ens ha passat, doncs hem pogut fer també el concert de Sant Jordi amb aportacions i amb els grups. No sé, són molts anys, són moltes coses, són moltes il·lusions, és molt d'esforç, moltes ganes. A vegades hi ha hagut neguits, angoixes també, hi ha hagut patiment, hi ha hagut presses, hi ha hagut que no ens en sortirem, que sí, però per sort les coses doncs acaben anant bé. El col·lectiu el que ha volgut i vol és incentivar, promoure la música que es fa a la comarca i permetre que els grups i els músics i els artistes i tothom que vol fer coses, doncs, poder donar un espai o uns quants espais perquè es facin coses. Filosofia clara, no posar cap tipus de limitació ni de filtre, ni d'estil, ni d'edat, ni de anys que es porta a la música, ni de... No, qui vol ser del col·lectiu, qui vol ser-hi, ja ha sigut, i quan ha pogut, doncs ha tocat. És una miqueta la idea. Aquest acte d'avui crec que ja és només per si sol és un èxit molt gran,
Hem d'agrair perquè hem fet un acte doncs, que l'hem volgut dedicar al col·lectiu, explícitament al col·lectiu. I déu-n'hi-do com s'han volcat molts grups i com s'ha volcat molta gent a dir ah, doncs sí, jo vinc i farem alguna cosa i volem participar-hi i us volem ajudar. Esperem que aquest quart CD, Cançons amb denominació d'origen 2012 o CD Maduixot, bé, pels puristes hauria de ser CD Fraga, però això ja són cabòries meves. CD Maduixot pels amics. 2012, doncs que sigui una mica doncs això, no? Nous grups que han vingut per continuar, grups que consoliden i seguir fent canvi. Aquesta seria la idea i la gran il·lusió. El tiempo que vas a no estar, no pasa nada si te vas, no pasa nada si no estás, a mi lado ya no vas a estar. Quan es va crear Mataró Ràdio l'any 2006, es va acordar de donar espai a les associacions que ho volguessin per oferir un programa per donar-se a conèixer. El col·lectiu s'hi va presentar amb la proposta de posar en marxa un programa que parlés de tot allò que el col·lectiu feia. Seria un portal magnífic perquè els músics es donessin a conèixer a través d'entrevistes per donar notícies i agenda de les activitats que es preparessin, fossin o no activitats organitzades des del col·lectiu, i per difondre de manera incansable música i més música. Sempre o gairebé sempre des de l'òptica del que era la música de la comarca. Així s'intentava per fer un programa dedicat al músic, pel músic i amb el músic. L'èxit de tot plegat queda ratificat si tenim en compte que, actualment, 6 anys després, el programa continua funcionant i emetent-se setmana a setmana. A més, després de l'èxit del primer escenari obert, des del Patronat Municipal de Cultura va venir la idea que el col·lectiu fes algun acte de ciutat per Sant Jordi. Parlant-ne amb molts i altres, va semblar una bona idea fer una col·laboració triple. Mataró Ràdio d'una banda, el Centre de Normalització Lingüística del Maresme de l'altra i, òbviament, el Col·lectiu de Músic del Maresme. La idea consistia en muntar un escenari a la plaça Santa Anna, envoltat a banda i banda de tot un seguit d'estants on els grups del col·lectiu que ho volguessin poguessin exposar i posar a la venda els seus productes promocionals al llarg del dia. A l'escenari s'hi muntaria un equip de so adient i s'hi farien les retransmissions, que es farien en directe, de Mataró Ràdio i del Consell per la Normalització Lingüística, intercalant unes coses amb les altres, intentant d'aquesta manera mantenir viva durant tot el dia l'activitat de la plaça Santa Anna. Com a cloenda, s'organitzava un petit concert per acabar la jornada. Mataró Ràdio va néixer a l'any 2006. Va ser un projecte que va tirar endavant l'Ajuntament, sempre pensant no tant en ser una emissora de l'Ajuntament, sinó una emissora per la ciutat. S'havia fet un estudi i s'havia vist que a la ciutat li faltaven mitjans audiovisuals. Llavors, en aquest context és on es va tirar endavant l'emissora de ràdio. La relació amb el col·lectiu de músics del Maresme ja ha sigut des del principi, inclús abans d'existir l'emissora, que ja vam tirar endavant un projecte per buscar la sintonia de l'emissora. En aquell moment, quan vam crear l'emissora per fer efectiu que fos una emissora a la ciutat, es va pensar que la programació es basés en una part que es contractaria, que seria la d'informatius, la del magazín i la dels esports, com és encara ara, però que bona part de la programació es fes ressò del que feien les entitats de la ciutat. Llavors, en aquest sentit, vam fer una crida, vam fer una campanya
a través dels mitjans que en aquell moment hi havien, demanant que totes aquelles entitats i també les persones que a títol individual volguessin participar, que tinguessin una idea de fer un programa de ràdio, que presentessin propostes. I en aquell moment ja vam confeccionar la primera graella. La participació d'entitats al llarg d'aquests 6 anys, ara comencem el 7è, doncs és molt important. Tenim sobre unes 25 entitats de la ciutat que participen, entre elles el col·lectiu de músics, que primer vau començar amb una franja més aviat al vespre i ara heu passat els caps de setmana, però sempre hi heu estat presents per donar veu als grups de Mataró i comarca que en el món musical doncs, es belluguen. Cara ara, gairebé un 50% dels programes de l'emissora són programes que van començar l'any 2006, és a dir, que hi ha una fidelització molt, molt important. Del colectivo de músicos y mi labor actualmente es encargarme del programa de radio que se emite en Mataró Radio los sábados por la mañana, un espacio en la radio pues para poder emitir y que un poco que se expresen las bandas que tenemos en el colectivo y también los eventos y los actos que vamos haciendo, bueno, que hacemos cada año y que hacemos siempre. Bueno, la verdad es que el colectivo actualmente hace una labor social que nadie ocupa un espacio, que nadie actualmente se preocupa de ello y es el promocionar a grupos que no tienen la capacidad o se ve económica o bien técnica o bueno, por mil motivos de expresar y de poder publicar sus trabajos y su música. Y es una labor que realmente nadie se encarga y desde aquí pues la hacemos con todo el cariño y el buen rollo de siempre. Y bueno, pues es una lástima que nadie se ocupe de ello, pero bueno, supongo que alguien se tiene que encargar de ello y somos nosotros, ¿no? La primera feina que vaig fer amb ells va ser fer de locutor de ràdio, precisament per donar-li un toc una miqueta més distret al programa, que semblava una miqueta massa formal. Després em van dir que parés una miqueta el carro perquè m'estava passant. Una vegada vaig començar a conèixer el col·lectiu des de dins, La voluntat pròpia sempre va ser d'anar a més, i allà on hi havia un concert que podíem organitzar nosaltres, allà estava ficat jo. Ja sigui a l'hora de muntatge, desmuntatge, carregar, descarregar, tot el que em deien els tècnics més especialitzats, realment he conegut a gent preciosa que es quedarà sempre amb mi. Són tantes coses que si s'haguessin de dir d'una manera individual no acabaríem mai. I dites d'una manera general, acabem molt d'hora. Nosaltres som, com bé diu, una associació de músics, no? Nosaltres som, doncs això, músics que tenim unes inquietuds, unes coses que volem fer, i quanta més gent s'apunti, més coses podrem fer, més força tindrem. Vam dir, mira, podeu fer això, tenim aquí això, tenim el programa de ràdio, tenim les beques per gravar maquetes, tenim tals llocs per on podeu tocar, dic, sense pagar res, sense, sap, que no hi ha cap problema. I una cosa que té el col·lectiu és això, que tothom pot tocar. O sigui, no perquè tu siguis un supervirtuós tindràs més privilegis, no. Qui toca, qui vol tocar i qui està disposat. Però jo crec que això no veig que hagi d'acabar aquest any, ni el que ve ni l'altre. Això ha d'acabar que sigui, jo què sé, quan s'acabi el món, però no sé, no li veig final jo al col·lectiu. Però sí per les ganes, no? Que realment el col·lectiu no tanca les portes a ningú. Tu si ets músic i vols fer coses, collons, vine, anima't, vine amb nosaltres. I proposa, fes coses i ja està. Està molt bé com a experiència i estaria molt bé que tothom ho intentés una temporadeta. Jo crec que és una cosa que s'hauria de fer com a mínim un any, tots els grups ho haurien de provar. Sabrien realment què vol dir espavilar-te a buscar llocs on te tocar, què vol dir que entre tots es poden fer moltes coses i aprendre molt del treball en equip i del treball associatiu. És que recordo amb molt d'amor estar darrere la taula, veure el grup, saber que està sonant bastant bé considerant els medis que tenim, que no és que siguin molts, era magnífic sentir un grup
disfrutar, com disfrutaven amb nosaltres, amb el nostre equip i amb la nostra il·lusió. I era... El col·lectiu de músics del Maresme ja va cap a complir 10 anys. Ha estat, i de ben segur seguirà sent, una unió massiva de gent amb interessos comuns i amb ganes d'aconseguir fites i tenir oportunitats en el món de la música. Moltes són les coses que s'hi han fet i molts els assoliments. Sens dubte, la publicació d'un quart disc promocional mostra aquesta feina incansable i aquest anhel constant que els músics senten tant a dins i amb tant d'enfervoriment. El futur sempre és incert. Tanmateix, hi ha coses que, un cop creades, romanen per sempre en l'ànim de la gent. El col·lectiu de músics del Maresme continua lluitant dia a dia per poder donar oportunitats i suport als músics i per fer-se més gran. Més gran per tenir més socis, més gran per aconseguir més fites, més gran per complir més anys i, sobretot, més gran en esperit. D'acord amb aquesta voluntat de servir, de l'agraïment immensurable a tanta i tanta gent, i de compartir tantes il·lusions, esperances i anhels, impossible de definir, de trobar paraules exactes, com tot allò que concerneix el costat més humà de les persones. Tot plegat, una pila de coses i d'anècdotes, vivències... Haver, sobretot, haver aconseguit, doncs, estar amb els músics, haver aconseguit sentir com viuen, les ganes de fer coses, ni que hagi estat per petits moments aconseguir allà a l'escenari, no?, veure que estan sentint el moment, que ho estan vivint, quan fins i tot a vegades el públic ha estat entregat i aplaudint, doncs, a cap i a la fi és una mica la idea, no?, haver aconseguit, doncs, moltes oportunitats pels músics i moltes ocasions de tocar. És la il·lusió que ens porta, que ens dona força. I quan s'hi arriba, realment ha valgut la pena tot l'esforç, ha valgut la pena tota la dedicació que s'hi ha posat. És difícil de poder dir al col·lectiu cap a on anirà i cap a on seguirà, no? Potser no queda bé parlar de la crisi aquí, però vulguis que no, també s'ha notat en tot el que és les possibilitats de fer coses des de les associacions i la gent implicada i les ganes. A vegades les coses, doncs, tenen un cicle de pujada i després, doncs, tenen un cicle de baixada. Jo crec que l'empremta, com a mínim l'empremta que haurà quedat, serà imborrable, intangible. I al mateix temps tenim, doncs, una sèrie d'ítems, de registres clars que deixen aquesta petja clara i que sempre, o durant molts i molts anys, jo crec que romandrà en la memòria de la gent. És una altra de les coses bones que crec, no?, haver pogut treure un suport material de la feina que hem fet, que són els CDs, i haver pogut participar amb els ens oficials, doncs, fa que el col·lectiu no hagi passat com una mena d'ombra. Sí, algú... No. Una cosa realment que té un testimoni gràfic al darrere. Crec que això és una altra cosa que s'ha aconseguit i que, doncs, si Déu vol, doncs, tindrà continuïtat. Agraïment per tanta gent, ja ho hem dit moltes vegades. Alegries, fars de riure, patiment, nervis... De tot hi ha hagut a darrere d'això, d'un projecte, d'una idea. Des de que es va fundar i la gent que ho va començar, fins la gent que ho va continuar després i la gent que continua encara ara. Poca cosa queda més a dir, i espero que fins i tot aquest reportatge serveixi una mica de resum, no? Tant de bo que la miqueta que aquí queda reflectida, doncs, pugui servir una mica, doncs, per fer-se una idea i per recordar tots aquests anys i tota aquesta feinada i tota aquesta trajectòria que ha tingut el col·lectiu de músics del Maresme.
una vez más. Y al repite otra vez, me volviste a liar, y tendré que salir y volver.